Hola de nou, soc Ernesto Blanc, coordinador electoral dels socialistes de les comarques de Castelló. Torno a entrar en contacte amb vosaltres per poder explicar-vos com va la marxa de la campanya socialista, així, a les nostres terres. La veritat és que és molt important que totes i tots els que sou part de la gran família socialista estigueu informats i, sobretot, que se sentiu protagonistes de la mateixa. Perquè sense vosaltres, sense tots i totes vosaltres, sense tu, no tenim res a fer. La veritat és que això és particularment important en aquesta segona setmana de campanya. Ho vaig dir en el seu moment i ara ho torno a repetir. Els nostres candidats no poden fer la feina de la campanya ells a soles. Necessiten la teua ajuda per a poder difondre el missatge socialista, el missatge del canvi. Hi ha que ajudar amb el nostre esforç a fer que Pedro Sánchez sigui president del govern d'Espanya. Perquè tu tampoc vols 4 anys més de govern del PP de Rajoy i perquè, a més, creus que ara l'única alternativa responsable és votar al Partit Socialista de Pedro Sánchez. I perquè només en un govern de Pedro Sánchez podrem rellançar la nostra economia i corregir les desigualtats estes que ha afavorit el Partit Popular en les seues polítiques. Perquè tenim clar que Pedro Sánchez és l'únic president que pot liderar la regeneració democràtica que retorne la confiança a la gent. És l'únic que pot tornar a unir el país en un projecte compartit de futur. Aquest és el canvi. Des de Castelló, diguem sí al canvi. No aneu a estar a soles en esta feina, perquè vos van acompanyar els joves alcaldes, alcaldesses, regidors, regidores, que estan canviant este país des de les seues ciutats, des dels seus pobles o des de les seues viles. Estaràs al costat de gent com Amparo Marco a Castelló, com José Benlloc a Vila-real, en Tània a la Vall, Ximo en Onda, Adrián en Nules, Guillem en Vinaròs, Ramsès en Morella, Esther en les Alqueries, Charo en Benicarló, tants i tants, molts i moltes. La veritat és que estem més animats que mai després d'esta primera setmana de campanya. Perquè Pedro Sánchez, si alguna cosa ha demostrat, és que sap què és el que li convé al nostre país, que sap com s'han de corregir les polítiques de revanxa ideològica de Rajoy i com desemmascarar la demagògia populista i peronista de Podemos. Si vosaltres sentiu la mateixa energia que nosaltres, si sentiu la mateixa urgència de canvi, si sentiu la mateixa passió, si sentiu que ha arribat l'hora, que ho podem fer, ho anem a fer. Tenim un futur il·lusionant a l'abast d'aquesta mateixa setmana. El canvi, la evolució i el progrés, així, és de la ciutadania. El PSOE vol participar i al seu capdavant Pedro Sánchez. Per a ell, tot el nostre suport. Moltes gràcies a totes i a tots.